Avui ens recomana un llibre Patrícia Denó, flautista. Doncs el llibre que jo us presento, i m'agradaria aconsellar-lo a molta gent, són les cartes a Lucilio, de Sèneca. Aquest llibre vaig arribar a ell a través d'un altre llibre, que és un autor que m'agrada molt llegir, que és Umberto Eco. Després de el penúltim llibre que va publicar, que és el Tractat sobre la bellesa, ara, si no recordo malament, acaba de treure el Tractat sobre la lletgesa, i en el Tractat de la bellesa cita moltíssim a Sèneca, i arrel d'això vaig sentir una certa curiositat per llegir una miqueta sobre ell, i vaig caure en aquest llibre. Aquest llibre és de l'editorial Juventud. Normalment m'agrada comprar-me llibres de butxaca perquè quan llegeixo normalment és durant els viatges o quan em trasllado amb els ferrocarrils, etc. És el moment en què puc dedicar-me a una sola cosa i plenament, i on normalment tinc més tranquil·litat per pensar i disfrutar de la lectura. Aleshores, aquest llibre fa com 3 anys aproximadament que me'l vaig comprar i el vaig començar a llegir. És un llibre al qual que tota la vida és un llibre d'aquests per no guardar mai, és a dir, no és d'una sola lectura, sinó que tu el tens sempre a prop de la tauleta de nit, i és un llibre al qual de tant en quant recorro, no? I aquest home va crear una escola, no físicament, sinó una escola de pensament. Un dels seus deixebles era Lucilio, i és un recull de cartes que s'escriuen l'un a l'altre. El mestre, que és Sèneca, el seu deixeble, i viceversa. Llavors, és molt interessant perquè tracten temes, com deia abans, universals, com per exemple l'amor, com per exemple la mort, com per exemple la vida. I sobretot m'ha apassionat molt perquè aquest home, Sèneca, és un home que era famós i molt respectat per tothom a la seva època, tant per polítics com per gent del carrer. Era un home que vivia sol i, en canvi, tenia un gran contacte amb tothom, i era un home que era molt respectuós amb les seves pròpies idees. M'agrada perquè aquest home parla molt del dolor, potser és del dolor i de la mort, del significat, del què vol dir la mort. Ell diu que amb la mort no s'acaba res, simplement és una transmutació a una altra banda. És una manera d'afrontar la vida, i no és la idea cristiana que pensem, després hi ha una altra vida, etc. No, simplement és una idea molt més universal, de que la matèria no comença, no acaba, sinó que es regenera constantment, i això és el que fa el cicle de que les coses funcionin i no acabin en un punt. No sé, és un home molt sincer, és una lectura que jo aconsello moltíssim, i sobretot aconsello que no hi sigui una sola lectura. És una lectura que no és fàcil, perquè la retòrica que té Sèneca és molt poètica, per dir-ho d'alguna manera. No és una literatura pesada mai, és bastant poètica, però és una literatura que no és lleugera, no és un best-seller que ens ha arribat ara d'aquí un mes i fa un mes i que ens entusiasma. És una lectura permanent, és una cosa que realment és un abans i un després llegir aquest llibre. I aconsello moltíssim també que de tant en quant una agafi, com faig jo, que m'agrada fer, de vegades m'apunto i em subratllo moltíssimes coses. Això és un hàbit que tinc des de sempre, no sé per què, però m'agrada perquè m'entusiasma. Quan m'agrada un autor m'entusiasma molt la lectura, i aleshores em subratllo coses, fins i tot anoto coses que he llegit d'altres llibres, i m'agrada, de tant en quant, com anava dient, obrir el llibre per qualsevol pàgina i fer una relectura ràpida d'algun episodi, o a veure aquí què vaig escriure, aquí què vaig posar, sí, aquí me'n recordo que... Fins i tot m'agrada fer una cosa, que és que quan, per exemple, viatjo o tinc l'hàbit de cada vegada que obro un llibre, encara que sigui per primera vegada i llegeixo, m'apunto on estic i quina hora és, i quin dia és. I bé, espero que us agradi moltíssim aquest llibre, i jo aposto moltíssim perquè llegiu els grans clàssics, i quan dic clàssics em refereixo també als escriptors grecoromans. Forma part de la nostra cultura més primerenca, i veureu que per res és un clàssic, està absolutament d'actual, de rabiosa actualitat, com es diu ara,
i espero que us agradi molt i que us obri moltíssimes portes com m'ha obert a mi, almenys intel·lectualment i emocionalment també, per què no?